Hola, soc Arantxa Garcia, gerent de Medical and Scientific Engagement i treballo aquí, a Boehringer Ingelheim. Jo treballo en una empresa farmacèutica que ens dediquem mitjançant la innovació i la recerca al desenvolupament, a la fabricació i a posar al servei dels pacients medicaments i tractaments farmacològics. Jo em dedico a fer formació i informació als metges perquè aquests puguin conèixer bé els tractaments, el seu ús, les seves indicacions i ho puguin utilitzar en aquells pacients que més es beneficien. De fet, tots els que treballem aquí treballem pels pacients i aquesta és la nostra prioritat. Per què vaig estudiar ciència? Doncs la veritat, no ho sé, recordo que des de petita sempre m'havia agradat. De fet, jo somiava, tenia aquell somni de que podia arribar a descobrir una cura, una vacuna, un medicament que pogués ajudar a la societat. I de fet, crec que d'alguna manera això s'ha fet realitat, treballant en aquesta empresa farmacèutica i contribuint al benestar dels pacients. Doncs jo us animo realment a escollir una carrera de ciències. Crec sincerament que la ciència és una disciplina meravellosa. Pràcticament qualsevol cosa que us pugueu imaginar, que pugueu somiar, la ciència la pot fer realitat i no calen unes habilitats especials. En qualsevol cas, les dones tenim les habilitats, les capacitats i el potencial per poder fer-ho. Realment, l'única cosa que ens cal és voler fer-ho. Hi ha una dita que a mi m'agrada molt que diu que de ser valent ningú no se penedeix. I crec que realment en aquesta societat i en aquests moments qui realment són valentes són les dones.